Després que l'any passat no se celebrés el rebot per problemes tècnics, des de divendres fins a diumenge es va celebrar a Cardedeu. El rebrot es defineix com a punt de trobada de joventut independentista d'arreu dels Països Catalans i vol ser un espai de lluita i intercanvi d'idees i experiències. No és la primera vegada, ja vaig participar a les anteriors edicions i aquest any doncs repeteixo. La cita festivalera torna amb una programació combativa. Còdol i van presentar les cançons del seu últim disc, Sense mirar enrere, mentre que Cop hi van interpretar les cançons del Radical. Altres grups també, com els Balancers d'Auxili o els Every Night del Maresme. Si es fes a Cardedeu, sí, però anar un rebrot fora de Cardedeu no crec. Per descansar d'aquest infern. A banda de música, també es van organitzar tallers, xerrades i tornejos esportius.